Hola, molt bona vesprada. Encetem una nova temporada del magazín a Telesafor, així és que ja saben que a partir d'ara, cada dia, de dilluns a divendres, estarem amb tots vostès fent-los companyia per a contar-los assumptes que passen així al nostre voltant més pròxim. Per exemple, la cita que tindrem des del pròxim dia 28 d'este mes de setembre fins a l'1 d'octubre. I si són de Gandia ja es poden imaginar de què parlem. Estem parlant de la Fira i Festes. Adjectius d'aquesta edició de la Fira i Festes: borgiana, internacional, igualitària, multicultural, participativa, completa, atractiva, oberta. La veritat és que atractius, aquests adjectius. Així és que aquest serà el contingut d'avui. I ara anem a parlar d'aquest assumpte des del jardí de la Casa de la Marquesa, de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós, perquè aquest serà un dels escenaris en concret. Així està ja l'infraestructura preparant-se, perquè serà un dels escenaris on tindrà lloc una de les activitats musicals que arribarà amb la Fira i Festes de Gandia. Així tindrà lloc música al jardí, amb música, concerts musicals i vermut a les 13 hores, a partir de migdia, concerts i tributs a partir de les 11 de la nit i també el festival Gandia Yeye, l'últim dia de la fira, l'1 d'octubre, a partir de les 6 i mitja de la vesprada. Però us donem tots els detalls d'aquesta edició de la Fira i Festes de Gandia del 2018. La Fira i Festes de Gandia de l'any 2017 ha començat. Ja ho han vist i ho han escoltat, les bandes del Tio de la Porra. Així és que el pròxim dia 28 de setembre serà l'arranc i aquesta serà la imatge i el soroll que ens anunciarà que arriba una nova edició de la Fira i Festes de Gandia. Volem conèixer al detall la programació per a que vostès puguen disfrutar-la al màxim, perquè és una festa pensada per a tots i per a totes, per a la ciutadania, per a que disfrutés una festa al carrer. Així és que anem a conèixer el detall de la mà de les persones responsables d'aquesta oferta completíssima a la ciutat de Gandia, com és Joan Muñoz, regidor de Cultura. Joan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també ens acompanya Juanjo Payà com a tècnic del Departament de Cultura. Juanjo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja t'ho he preparat, no? Ja heu presentat en roda de premsa la programació de la Fira i Festes, està ja tot enllestit. Bueno, jo al principi del programa he donat uns adjectius. He parlat d'una fira borgiana, internacional, igualitària, multicultural, participativa, completa, atractiva, oberta. No dic a mentira. No, no, crec que tots aquests adjectius poden definir alguns dels aspectes de la fira i són també els que busquem. Vull dir, busquem que sigui això, una fira integradora i que totes les persones de Gandia i les que ens visiten aquests dies pues, troben una oferta variada i completa per a satisfer les seves necessitats de festa, de cultura i d'animació. Clar, perquè Joan, com el màxim responsable de cultura, és una gran responsabilitat ja organitzar la Fira i Festes. Anava a dir reinventar, però no, sempre intentar introduir qüestions o activitats novedoses i donar-li algun canvi, no? Sempre s'intenta mantenir la tradició, està clar. Sí, per suposat, és l'esclat més gran que té la festa, la ciutat. Tots esperen, quan ja arriba l'estiu, tots esperen, com va la fira, com va la fira? És la pregunta per la regidoria, però bé, tinc que dir-ho que és bastant fàcil tenint l'equip que n'hi ha en el Departament de Cultura. El Departament de Cultura està molt ben estructurat i cada un és responsable d'una àrea i així és molt fàcil poder fer les fires. I són diferents els escenaris. Per exemple, ja que estem així, en el jardí de la Casa de la Marquesa, de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós, també comentava al principi, així, música al jardí és un dels escenaris. Comentem un poc quina serà l'activitat que trobarem així en aquest jardí. Pues així, durant el dia n'hi ha dos tipus d'activitats. Un estan els vermuts de migdia, els vermuts de la Marquesa, on són grups locals que venixeran a aquest estat abans de dinar, perquè la gent pugui vindre així a fer-se el vermudet, i després està per la vesprada, que és pràcticament són tributs.
Aquest any estan molt bé perquè es tributes a Rollings, a la Màquina de Memòria, crec que és el Rolling, Supertramp i Led Zeppelin, crec que és. No, l'altre és... Però tu tinc apuntat. Està la xulla. Està la xulleta que puc fer. És que és impossible saber això tot, és tanta la quantitat. Efectivament, sí. No tinc res d'això, però són els tributs a Rollings, si me'n recorda, i Supertramp, el tercer no recordo quin és, però sempre són tributs de molta qualitat. De totes maneres, tota la informació la teniu penjada en web, està tota ja o anireu posant la gent? Com pot anar seguint el detall la programació? Vale, de moment encara no, perquè estem encara ultimant la redacció, com anem a distribuir la informació, però suposem que a partir de principi de setembre ja podrem penjar diferents espais per blocs de la fira. Bàsicament ara la programació la tenim tota tancada, però com que estem elaborant el programa, esperem atendre el disseny i el programa redactat per a poder penjar-lo i passar-lo als mitjans perquè li doneu tota la difusió que pugueu. Clar, ja també és una tradició el tindre el programa de butxaca tan pràctic que per seguir tota la... Que està per horaris, que està és molt pràctic. I efectivament és que encara no, perquè queden alguns flecos ahir, encara queden un parell de coses que no estan tancades i que tenim que tancar, doncs això entre avui i demà. O sigui que per això no ho han penjat encara. Continuant amb música, per a tancar un poc la part musical, hem fet referència a Música al Jardí. Altre escenari és el també tradicional, el Maria Enríquez, l'Institut Maria Enríquez. Què passarà ahir? Enguany. Bé, en Maria Enríquez tenim a Vetusta Morla, que, bueno, Vetusta Morla és el cap de cartell, però que després està el grup que és el grup telonero que n'hi ha, i això és l'actuació que es fa, que és l'actuació estrella, podríem dir, que és la que es fa en el Maria Enríquez. I després tenim el parc de la festa. Ja que has nominat, si vos sembla, anem a gaudir un poc de la música de Vetusta Morla i Mig Dandy, que és el telonero, l'artista convidat que obrirà aquest escenari per a donar pas a Vetusta Morla, per anar obrint boca. Se apaga el carrusel después de otro carnaval. Los conos de papel ensucian el piso. Se apaga el carrusel, se marcha de la ciudad. Después no sé a dónde regresar. La aurora me dejó a los pies de mí mismo. Sin cima que ascender, sin notar las páginas. Soy lo que ves, soy un indicio. No reconozco mi propio carnet. Bueno, ahí está. Ese serán algunos de los grupos que estarán en el Instituto María Enríquez. Así es que, pues de así poco ya tendrán toda la información en la web, al voltant de toda la Fira y Festes de Gandía. Y un altre escenari de la música és protagonista és el Parc de la Festa, també molt esperat per molta gent, sobretot la gent jove que té ganes de festa, de bona música. Pues sí, en el Parc de la Festa hem presentat una programació també molt variada, és l'espai més festiu, que dura més hores, fins a la matinada, i hem preparat el primer dia una final, bueno, un son a la Dipu, és a dir, la Diputació de València col·labora amb l'Ajuntament en algunes actuacions de la Fira de Festes, i en aquest cas, pues, gràcies a la col·laboració de la Diputació podem tindre un gran concert amb Zoo de Cap de Cartell, però que incorpora també a Raiden i a Sense Sal, i el guanyador del concurs de son a la Dipu d'enguany. I després la nit acabarà ja en una festa DJs, fins a les 5:30 del matí. El dissabte tindrem un grup ja històric del rock en valencià, com és Bajoqueta Rock, que ahir tinguem la festa garantida en la primera part, i després, com la resta dels dies, completarem la programació en alguna festa DJ, una macro DJ, fins a la matinada. I per últim, el diumenge, que tanquem el parc de la festa, tindrem una de les més grans orquestes que hi ha avui dia en Espanya, que és l'Orquestra Panorama, porta Deneu intèrprets en escena, en frontal de... Deneu? Deneu, sí. Però comptant músics, cantants, sí. Acròbates, perquè és un espectacle global, en molts canvis de vestuari, d'escenografies, en un escenari que quasi de 30 metres de boca per 13 d'altura, vull dir, és una cosa bastant espectacular, i farem dos passes de la panorama i completarem també en això, pues, una festa de gent, que és el que ens demanda també la gent jove.
Sí, ahí ni a que tiene. La verdad es que eso es pensa en todos sus gustos, en todos sus públicos, en la Fira de Festes de Gandía, tal vegada también sea un dels factors que le dona ese èxit, porque el parc de la festa es el parc Ausias Marc. Es de un escenari perfecte, no? per a ese tipus de activitat musical. Pues sí, perquè és un lloc, bueno, molt agradable, si heu estat, és un parc en gespa, molt ampli, que permet que vagi una quantitat de gent, i a més que tota la, diguem, la gent que té ganes de festa, pues, està concentrada en un espai que està pròxim a la ciutat, però no està dins de la ciutat, vull dir que garanteixem el descans dels veïns quan s'acaba una determinada hora o la programació de carrer cap a la una del matí, i que els que volen continuar la festa, pues, tenen un lloc molt, molt especial. Continuem, perquè són diversos els escenaris. En quant a música, crec que ho tenim. No, però clar... També en música completem la resta dels espais en alguns actors musicals, com per exemple l'espai que parlem, si vols, del territori Borja, que es fa en l'Escola Pia. Hi haurà, diguem, com a tancament de cada dia, un espectacle musical, i en guany tindrem a Mar Aranda el dissabte, dia 29, i el grup Crama el diumenge 30 de setembre. I en la plaça Major, també per la part de nit, completarem la programació en l'actuació del grup La Tardor, que fa un espectacle de boleros, també pensat per la gent major i demés, molt, molt bonic. O sigui, que es manté la plaça Major com a un poc aquest perfil de públic, no?, que també agraeix. Sí, ahir n'hi ha un poc una barreja, perquè està això, però també està la trobada de muixarangues, que es fa, ja és el tercer any, crec que és el que es fa, després està també un sarau de dansaires, o sigui, que ahir també es complementa en altres activitats. I Juanjo, ja has nomenat Territori Borja, anem a parlar perquè és una de les novetats, no?, de la fira que tindrà lloc a la plaça Escoles Pies, tota una aposta, no?, clar, estem parlant de la Fira Festes de Gandia, de la ciutat ducal, del Sant Patró, Francesc de Borja, per tant, ahir havien d'estar aquest escenari que estaran, no?, les poblacions relacionades amb la família dels Borja. Bueno, en principi és un projecte d'una ruta borgiana que ha nascut a través de la Conselleria de Turisme, en la qual Gandia està implicada, com no podria ser d'altra manera, però també València, Xàtiva, Canals, altres poblacions al voltant Llombai, que participen de la família. I enguany aprofitem la Fira i Festes per a presentar aquest projecte que es diu Territori Borja, en el qual hi haurà uns estants permanents on podrà la gent informar-se, hi haurà fullets i demés, explicant què és la ruta, parlant de la nostra família, de totes les iniciatives culturals, festives i lúdiques que es van a fer al voltant de la família. La idea també és que un dels dies, que serà el diumenge, estiguin presents tots els altres municipis que conformen el territori Borja, i sé que el Departament de Turisme de l'Ajuntament està treballant per a poder organitzar aquesta trobada. La resta dels dies tindrem moltes activitats, sobretot pensades per a públic familiar, en l'espai de la plaça de matí i vesprada. I acabarem cada dia per la nit amb el concert de referència de cada dia. La música que no falta, allà on tinc cabuda, la gent ho agraeix. Estem parlant sempre d'una festa al carrer, que això sempre s'ha dit, que aquesta característica es manté sempre, perquè és una garantia d'èxit en el model de la Fira Festes de Gandia, al carrer. Sí, jo crec que és la seva senyal d'identitat, o sigui, això és una fira participativa, per això ho diguem, i el bo que té la fira és que te la trobes, o sigui, que tu deixes de casa, per exemple, les actuacions que ara parlarem d'elles, les actuacions teatrals que es fan en el que és el passeig, el Festival de les Arts Escèniques, al carrer. Això a mi m'encanta perquè pràcticament no necessiti ni saber qui és el que està actuant. Tu deixes de casa, vas a partir del Serrano cap a la passarel·la i vas trobant-te en una cantonada unes actuacions, més davant un passacarrer, l'altre i tal, o sigui que vas trobant-te al carrer. Això és el més, per mi és de les coses més interessants. Perquè clar, en aquesta part de cultura i art, el Festival d'Arts al Carrer, seran 16 companyies valencianes de l'estat espanyol i després també de caràcter internacional, perquè hi hauran de Bèlgica, Itàlia, Argentina, Brasil i França. És a dir, que serà un no parar, no?, de companyies que aniran omplint els carrers. En principi, la programació la tenim, iniciarem el divendres per la vesprada, després de l'acte inaugural en la plaça, i ja no pararem fins a el dilluns per la vesprada. Hi haurà tres blocs d'actuacions, uns de matí, a tres de vesprada i a tres de nit, en el qual crec que n'hi haurà més de 40 representacions de teatre. Hem buscat companyies que tinguin un perfil, sobretot, doncs, públic familiar i infantil, però també circ, la majoria de les actuacions de circ, de gran qualitat, i hem fet un esforç en buscar algunes companyies internacionals.
algunes estan treballant en l'estat espanyol habitualment i ha sigut més fàcil de aconseguir, i altres, com la de Cirque Fien, que és més difícil que puguem tindre-la en el nostre festival, en col·laboració amb altres festivals hem pogut fer l'esforç de portar-la a l'estat espanyol i tindre-la en la nostra fira. Per curiositat, clar, tot això per aconseguir dur a totes aquestes companyies, artistes de diferents parts del món, quan comença uno a fer les gestions per a la Fira Festes, per exemple, quan vau començar a fer les gestions per a fer tota aquesta... Després de la fira de l'any passat, o ja abans ja es comença uno a treballar? A bé, normalment tinguem una fira, descansem una miqueta i ja planifiquem, ja veiem conforme ha anat, vegem els possibles canvis, però diguem, quan comença l'any ja un poquet a poquet en creixendo anem fent, però dona compte que la primera fira que vam anar de teatre de carrer per a veure companyies per a Gandia va ser crec que a finals de febrer. A finals de febrer del 2018 vam començar i durant ixe, diguem, ixe, fins a maig es comences a buscar, veure pressupostos, ubicar, que t'encaixe i muntar un poquet un esborrany de programació que seria la, diguem, la base que després ens donarà el que és el que era la Fira i Festes. Sí, això és un poc la manera de treballar, però n'hi ha coses que sí que és de veres que estan ja treballant-se. O sigui, ja n'hi ha espectacles que has vist, a lo millor ara, i no tenen cabuda per la fira d'enguany, però ja estàs pensant en la fira de l'any següent, a veure si té cabuda. Ens va passar l'any passat, jo recordo, en l'espectacle inaugural que vam fer de Maduja, que no va poder encaixar en un moment donat, però després ja el tenies. O sigui, que tens ahí la reserva. Sobretot, jo penso que és el més important és que el departament, això, anem a veure festivals, va a veure coses que t'agraden, perquè programar sense haver-ho vist, simplement per referències que pots tindre d'internet, coses d'aixes molt arriscat. Jo sempre preferís veure els espectacles, saber quina reacció del públic té, on el pots ubicar, quin tipus de públic va, perquè tens una referència directa que és que has vist l'espectacle. I això, clar, suposa desplaçaments, anar, o sigui que és un treball de molt de temps. I suposa que hi haurà també atraccions més pensades per als més nanos, per infantil, no? Sí, tenim, dins del programa de les arts al carrer, a part del que és el teatre, el circ i... les titelles i de més, també fem jocs infantils, i n'hi haurà enguany dues instal·lacions de jocs, una a la plaça del Prado, que es diu Sonarium, que es basa en jocs musicals, pensat per a xiques de 0 a 4 anys, que crec que la companyia es diu el Pájaro Carpintero, i després en la plaça Major hi haurà jocs infantils que anirem canviant els tots els dies durant dissabte, diumenge i dilluns, que pensats ja per a tot tipus de públics, fins a 10 o 12 anys de públic infantil. El que comentava antes, Joan, de la plaça Major, que ja és un, diguem, combinem, a part de la programació per a majors, estan convertint-la en la plaça del poble, no? En la plaça Major, que és on passen totes les coses, aleshores, es tinguem una programació tradicional, una programació musical, una programació infantil, vull dir, al final és l'acte inaugural, es fa allí, l'acte del Tio de la Porra també el fem allí, vull dir que al final la plaça Major està convertint-se això, en el cas del cor de la ciutat, i després es distribueix a la resta de, per les artèries que hi ha al voltant, tota la programació. Clar, com sempre ha passat al llarg dels anys, al llarg de la història, la plaça Major és el cor, el punt neuràlgic de la ciutat on té lloc l'activitat més frenètica. I parlant d'ocupar els carrers, també tenim els mercats temàtics tradicionals, que són tot un atractiu. Ahir n'hi haurà diversos mercats, veritat? Sí, mantenim més o menys l'estructura dels altres anys. Està el mercat renaixentista, que estarà en el que és la zona del Palau i la zona fins a l'Ajuntament. Després està el mercat tradicional, que és el que està en la zona del Raval, el Sant Josep, la plaça Sant Josep. I després està el Soco Àrab, que aquest any està en la plaça d'Escolomets, la plaça d'Escolomets, la plaça de Reien Jaume, la plaça de Reien Jaume. I bé, això són els mercats que estan. Per tant... Tot això també, la gent agraeix la festa, però també això comporta el treball junt a altres departaments, com pugui ser seguretat, perquè clar, estem parlant d'ocupar la via pública, que és un treball que s'ha de tenir una molt bona coordinació. Més que coordinació. Mal de caps. Sí, molt mal de caps, perquè tens que mantindre, procurar no tapar les façanes dels comerços, perquè són uns dies... Després no, és el primer dia més que res, perquè després ja és diumenge, dilluns, que són festius, però el dissabte pues, la gent encara ho té obert, tens que procurar no tapar això, sempre hi ha gent que no pot eixir a lo millor i tens que buscar alternatives perquè té una cotxera i no pot eixir, també li tens que buscar una alternativa per aquests dies. O sigui, és tota una sèrie de mal de caps que tens que anar solucionant, procurar això que
que una emergència, doncs, les mesures del carrer puguen permetre que pugui entrar una ambulància, que pugui entrar qualsevol cosa, o sigui, per cobrir una emergència, o sigui, tot això es té que fer, i per això dic que és un gran treball el que fa el departament. Sí, i també, bueno, implica una coordinació i una implicació de la resta dels departaments més allà de cultura, des de la fira, perquè diguem, doncs, tant de seguretat, policia, com serveis bàsics, com els nivells administratius, contractació, diu, tots fem un esforç perquè al final la festa es visca conforme toca i no tinga ningú problema. I implica, doncs, molts canvis en les ciutats de tots els serveis, que al final ho aconseguim i deixi tot rodat. I clar, esta Fira Festes de 2018, en Gandia, tornem a parlar del Teatre Serrano, que recupera i ahí tindrà lloc també diversos actes, no? Comenteu-me. Sí, és el primer any que tenim ja a Travolta al Teatre Serrano des de la programació municipal, i els 4 dies n'hi haurà activitats. El primer dia es comença en una obra que jo la recomano molt, perquè és una obra molt divertida, sense paraules, és un concerto en tempo d'humore, es diu l'espectacle, i és un espectacle magnífic. Jo, de veres, crec que és d'això que dius, el recomano, perquè sé que no m'equivoque. Després, el dissabte tenim el segon espectacle, que es tracta d'un programa musical, de radiofònic, que té molta tradició, que és Hablar por Hablar, que ara s'ha fet una versió teatral de l'espectacle. Després, el diumenge, tenim l'espectacle de la Jaula de Grillos, que és la pel·lícula aquella de la Jaula de les Loques i tot això. I després, el dilluns, tenim un espectacle de màgia, que és el Maclarí, que presenta el seu últim espectacle, que es diu Dolce Vita. O sigui, que tenim els 4 dies per públics diferents. El primer dia és un espectacle sense paraules, o sigui, d'humor. El segon dia és un espectacle, doncs, això, més dramàtic, perquè compta, doncs, totes les històries que toquen la gent per la matinada en el programa de Hablar por Hablar. I després, el dilluns, tenim, doncs, un espectacle molt visual i molt d'humor, també. I el dilluns, màgia. Perfecte, per a tots els gustos i també per a disfrutar de diferents formats d'art. Completem, perquè també hi haurà temps per a exposicions. Crec que són 2 exposicions, no?, les que s'han preparat. Tenim l'exposició en la Casa Cultura, que és la tradicional, que inaugurem sempre una exposició per a la Fira de Festes. Enguany tindrem l'obra d'Antoni Miró, una exposició que es diu Obra Recent, que diguem, farem un repàs per la seva trajectòria dels últims anys. Fa ja més de 15 anys que no has posat Antoni Duro amb Miró en Gandia, i això, hi tenia moltes ganes de poder portar-lo, i al final, doncs, hem pogut quadrar-ho per la fira. I per altre costat, en el centre museístic de l'antic hospital de Sant Marc, coincidint en l'aniversari, és el 40 aniversari de l'agermanament a la ciutat de Laval, en França, tindrem una exposició que, diguem, són il·lustracions sobre Borrell, perquè, diguem, Borrell té molta relació amb Laval, ja que l'escriptor que va fer l'obra de teatre és d'allí, Alfred Jarré. Llavors, n'hi ha molts il·lustradors i molts pintors al llarg de la història que han triat Ubu com a referència, i farem una xicoteta exposició al voltant d'aquest personatge. Bueno, com veiem, està tot ben lligat i ben pensat, i encara queden, com comentàveu, algunes cosetes per a tancar, per a completar, si cap, encara més aquesta programació. Una programació que tindrà una inauguració. Estem parlant, en aquest cas, d'un acte, una novetat en aquesta inauguració de la Fira de Festes. Si vos sembla, avancem un poquet, un tràiler del que serà el que es podrà veure en aquesta inauguració de la Fira de Festes de Gandia d'enguany. Thank you.
Sol bemol és el nom, no?, d'aquest espectacle per inaugurar la Fira Festes de Gandia, comenteu-me. Sí, és l'espectacle de la companyia Dirket Fien, és una companyia belga, i l'acte inaugural, l'any passat ja vam fer un acte inaugural, que era una companyia de teatre, en aquest cas va ser Maduixa, en l'espectacle Müller, que va estar molt bé, per mi va ser molt, molt interessant, a més era un espectacle que havia guanyat molts festivals, el mateix que este també és un espectacle molt premiat, i que l'hem triat per això, perquè és un espectacle de gran format que queda molt bé per a poder inaugurar les festes. Bueno, començarà tot per ja hem dit, amb permís del tio de la porra, sí, que seran els protagonistes, no?, el primer dia. Sí, això és per matí, que és el que obri, indudablement, les festes, el que trau els xiques de les escoles i tot això, però crec que calia un acte, l'havíem portat des d'un principi, fem les projeccions sobre la façana, sí, els primers anys, sempre un acte d'estos que diguem per tot el públic, després perquè els pares també pogueren tindre aquesta coet d'eixida que es comença per encetar les festes. I si vos sembla, ja per anar tancant aquesta xerradeta, parlem d'aquesta part participativa que diuen, que era un dels adjectius, perquè ahir estarà de nou la Fira d'Associacions, en el passeig, en el tram entre el carrer... Sant Vicent, entre el carrer Sant Vicent i la plaça de Crist Rei. Tindrem el dissabte, el dissabte durant tot el dia, la Fira d'Associacions, de manera que totes les entitats socials de la ciutat puguen mostrar-se a la ciutadania i als visitants, diguem, en mig de la festa. Però a part, dins de la Fira també tinguem altres espais de participació que enguany hem creat una espècie de ritmes del món, una festa intercultural que farem a la plaça del Prado durant dos dies, dissabte i diumenge per la vesprada, en la qual també aquelles associacions de col·lectius de persones que han vingut de fora a Gandia, que estan integrats en la nostra societat, es mostraran algunes particularitats de la seva cultura a través de balls, música i cants en la plaça del Prado, en un escenari que es prepararem per ells mateixos. Bueno, està tot ben pensadet. I també comentàvem, una fira igualitària. És que per primera vegada les dones participaran en la tradicional partida de pilota. Sí, enguany una de les novetats de la partida de pilota tradicional que sol fer-se en la fira és que per primera vegada farem una partida femenina. I també per primera vegada farem matí vesprà. Vull dir, la partida pilota normalment era el diumenge pel matí, però enguany hem volgut que tinguem un protagonisme major i ho farem durant tot el dia. Pel matí hi haurà, obrirà la competició, diguem, la partida femenina i la partida de professionals, professionals de raspall. I per la vesprada farem una partida de pilota de raspall adaptat, que també per nosaltres és molt important i fa molts anys que ho provem en fira, dir que l'esport adaptat es tinga una presència en la fira, i també de juvenils, vull dir, agarrat els futurs jugadors, els jugadors adaptats, les dones i els professionals, vull dir, ja tinguem, toquem tot el vessant que porta la pilota. I també podem demostrar que la pilota valenciana, a part de ser el nostre esport autòcton, tradicional i estimat, sap adaptar-se als nous temps i integrar a tot tipus de persones des d'aquesta modalitat. Bueno, veiem que no hi ha excusa que valga per a perdre's la Fira Festes de Gandia del 28 de setembre a l'1 d'octubre. Per cert, el que veuen és el cartell que anuncia la Fira Festes de Gandia del 2018. Un cartell que ja vaig acostumar-se a veure-lo perquè envairà els carrers de la ciutat de Gandia d'ací poc. La Fira Festes de Gandia, volíem traslladar a la gent tot el detall de la programació. Gràcies per ajudar-nos a repassar tot el programa. I ja, bueno, se sol dir la frase feta de que a la fira no vagis si no tens diners, però encara que no tinguis diners, a la Fira de Gandia pots vindre perquè hi ha espectacles gratuïts al carrer i podem disfrutar de tot. Joan Muñoz, com a regidor de Cultura, moltes gràcies per acompanyar-nos a ser el test de magazine a Telesafor. Moltes gràcies a vosaltres per difondre les activitats. Perfecte. I Juanjo Palla, com a tècnic de Cultura, moltes gràcies també per aportar-nos totes les dades per anar obrint boca de la Fira de Festes de Gandia. Vale, moltes gràcies a vosaltres també. Ja ho saben, no hi ha excusa, així és que ens han de seguir al carrer quan arribi aquest pròxim dia 28 i fins a l'1 d'octubre serà un no parar d'activitats a motiu de la Fira i Festes de Gandia. El tema que hem volgut dedicar avui, el test de magazine, a Telesafor, arrencant aquesta nova temporada d'aquest programa que esperem que s'acompanyen dia rere dia. I en aquesta nova temporada continua acompanyant-nos Financiera Immobiliària. Ja saben, l'agència que disposa d'un ampli i variat cartell, per supòs, de la base de dades clau
de la immobiliària en la ciutat de Gandia i en la resta de la comarca de la Safor, perquè allà on estiguen, Financiera Immobiliària els acompanya. Perquè parlar de Financiera Immobiliària és parlar de proximitat, professionalitat i confiança. Per nostra part, no res més. Demà tornem a Si Altes de Magazine a Telesafor. Gràcies.